Donem pas a l'inici d'aquest ple ordinari. Benvinguts i benvingudes, consellers i conselleres, a aquest primer ple ordinari després d'un inici d'una situació realment complicada, que és la que estem vivint en aquests moments i que no havíem realitzat cap ple encara en el si del Consell Comarcal. Per tant, és aquest primer ple en aquesta situació tan excepcional que estem vivint des de l'anunci de l'estat d'alarma i aquesta situació de crisi sanitària. Per tant, primer de tot, dir-vos que me n'alegro moltíssim de poder-vos veure a tots i a totes, malgrat alguns i algunes ens hem vist en algun altre fòrum, com la Junta de Portaveus o entre vosaltres també les comissions informatives. Doncs veure-us avui a tots i totes també és una alegria de poder-nos retrobar i saber que esteu bé. En aquest cas també vull expressar públicament també el condol per la marxa també de la mare de la nostra gerent, de la Mila, i per tant acompanyar-la també en el sentiment i segur que tots i totes els que som aquí ens unim en aquesta situació. I per altra banda, comentar-vos que disposeu, i després en el punt número 3 així ho farem, disposeu de documentació que explica una mica aquest trànsit que hem estat vivint durant aquestes setmanes, llargues setmanes, a nivell de l'organització, però també a nivell de les prioritats que hem anat també treballant en el si del Consell Comarcal, a través de l'àmbit del Consell d'Alcaldies, a les quals vull agrair avui en primera persona també la seva predisposició i el seu treball conjunt, a l'adjunta també a aquesta presidència, la Mònica, que en tot moment també ha estat disposada i per treballar, i també a tots els consellers i conselleres i, com no, a l'organització. Per tant, els treballadors i treballadores del Consell Comarcal que han estat entomant des del primer moment, com així ho han fet en els ajuntaments també els seus treballadors, han estat entomant des del primer moment tots aquests canvis que hem hagut de patir per poder-nos adaptar a aquesta nova situació. Per tant, en aquests moments també expressar el meu condol i acompanyament a les persones de la comarca que també han vist com familiars seus han passat aquesta malaltia, alguns no l'han superada i d'altres sí, i per tant, en aquest sentit també acompanyar-los com a Consell Comarcal també en aquest moment i també mostrar la nostra alegria per a aquelles persones que han aconseguit superar aquesta malaltia i que podem continuar comptant amb ells en el si de la nostra comarca. Per tant, amb aquesta introducció jo donaria pas a aquest ple ordinari que se celebra efectivament com en un estat diferent i excepcional que és el que estem vivint des de fa ja setmanes. Per tant, si us sembla bé, començaríem l'ordre del dia i després en el punt 3 ja explicarem una mica aquest document que tots i totes teniu, de pla de contingència, i també, així ho vam considerar en la Junta de Portaveus, els portaveus que vulguin participar també i poder expressar les seves idees o situacions en aquest sentit, tindran l'oportunitat també de poder participar i poder tenir la paraula. Doncs, secretari, si et sembla, comencem amb el primer punt de l'ordre del dia, sisplau. Sí, el primer és l'aprovació de l'acte del ple ordinari de 27 de febrer. Hi ha alguna paraula respecte a l'acte? Alguna consideració? Doncs la passaríem a votació. Començaria, si us sembla bé, amb els vots en contra, abstencions i finalment, si no hi ha ni vot en contra ni abstenció, la consideraríem aprovada per unanimitat. Havíem dit que en aquest cas, per recordar-ho, en la Junta de Portaveus vam acordar tots plegats que la votació seria ponderada i, per tant, cadascun dels representants emetiria el seu vot. Per tant, només votarien els portaveus de cada grup. És així, secretari? Perfecte. Doncs vots en contra, abstencions, vots a favor.
Per tant, s'aprovaria per unanimitat. Moltíssimes gràcies. I passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Secretari, sisplau. Sí, el segon és el donar compte de decrets a presidència i gerència diguéssim, ordinaris que s'han enviat tota la relació conjuntament amb el títol. No faríem la lectura de cadascun d'ells perquè teniu tota la relació i, en tot cas, si hi hagués alguna pregunta sobre els decrets, doncs agafaríem aquesta pregunta per poder-la respondre o si demanéssiu algun tipus de documentació. Per tant, hi ha alguna paraula respecte als decrets? Doncs, si no hi ha cap paraula, passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Sisplau, secretari. Sí, el tercer és informació sobre la gestió de la crisi sanitària del Covid-19 al Consell Comarcal del Garraf. D'acord. Aquí heu rebut, com us deia abans, heu rebut una documentació en la qual hem pogut explicar què és el que hem fet des que es va decretar aquest estat d'alarma i, per tant, en una situació també extraordinària amb la qual ens hem vist immersos. Aquest document és com una síntesi d'aquestes feines que hem anat fent i s'ha anat dividint en diferents apartats per tal de poder-vos explicar com ens hem anat adaptant des del Consell i com hem anat prestant els serveis des del Consell en aquest moment tan excepcional. Per una banda, comentàvem el Consell d'Alcaldies, com deia també al principi, i les diferents iniciatives que hem anat prenent com a alcaldesses de tots els municipis de la comarca. I, com us deia també, amb elles els vull agrair també aquesta predisposició de treball conjunt. Vam acordar tota la sistemàtica de les targetes moneder en substitució dels menjadors escolars pels nens i nenes que estan becades en el període lectiu. Això vam acordar tota la sistemàtica per poder-les repartir, que ens venien donades per part de la Generalitat, del Departament d'Educació de la Generalitat, i en aquest cas agrair també la predisposició de tots els ajuntaments a col·laborar i donar sortida. Van ser moments una mica tensos, una mica complicats, perquè s'havia d'arribar a moltes persones en molt poc temps. I, per tant, tota aquesta logística que va preparar els treballadors i treballadores del Consell Comarcal i després amb la col·laboració dels ajuntaments va ser bàsic per poder fer front, diguem-ne, a una situació de vulnerabilitat justament als nens i nenes de la nostra comarca. Penseu que les dades són 2.494 infants als quals anaven adreçades aquestes targetes i va ser una logística realment complicada. Mireu, un altre tema que també us voldria comentar és que de seguida ens vam posar en marxa també amb el Pacte per l'Ocupació del Garraf. La taula de seguiment va ser convocada i es va tornar a posar en marxa un pla de treball específic per com podríem afrontar aquest dia després d'aquesta pandèmia. Jo crec que aquí també vull agrair a tots els participants. Com sabeu, a la taula comarcal per l'ocupació estan presents tots els ajuntaments de la comarca, els dos sindicats, Comissions Obreres i UGT, la Universitat Politècnica, la Federació d'Empresaris del Gran Penedès, No de Garraf, el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Catalunya en Acció, Institut Municipal d'Educació i Treball, la Cambra de Comerç de Barcelona, el Gremi d'Hostaleria de Vilanova, el de Sitges, el Col·legi d'Enginyers Industrials de Vilanova i la Geltrú i FEM Ribes. Vull dir, tota una sèrie de persones que han estat participant i d'entitats que han estat participant en aquesta manera de repensar el Pacte Comarcal per l'Ocupació. Es van crear dos grups de treball, un en l'àmbit social i un altre en l'àmbit econòmic, per tal d'analitzar què és el que ens trobaríem després i, per tant, començar a treballar en propostes, fer una radiografia prèvia i després propostes. Heu rebut aquest document i també heu rebut un document
complementari que parla també d'aquest anàlisi. Fet és un informe d'impacte econòmic i social del Covid al Garraf i a Catalunya, que ens ha servit també per poder elaborar aquesta nova direcció del pacte comarcal per l'ocupació. Ens vam posar d'acord també en com repartíem la medicació hospitalària i així ens ho havia demanat l'Hospital Comarcal en un moment de molta tensió, en el qual l'àmbit sanitari estava en moments complicats i ens van demanar de poder col·laborar als ajuntaments. Ho vam vehicular a través del Consell Comarcal i, la veritat, la resposta dels ajuntaments va ser magnífica i ràpida. Vam donar trasllat també a la Conselleria... Sí? Hi havia algú que intervenia? No. Vam donar també trasllat a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat sobre la demanda del territori en aquests moments tan excepcionals de tenir en compte el peatge i que fos gratuït almenys durant aquest període, o si no gratuït, poder tenir una rebaixa important assimilable a la mitjana d'altres peatges. Val a dir que aquesta resposta no ha estat positiva, però totes les alcaldesses vam estar d'acord en poder fer aquesta acció. I, per altra banda, també els canvis dels terminis dels fons europeus. Sabeu que la tramitació s'havia aturat i vam fer una petició des del Consell Comarcal també per allargar els terminis dels fons europeus. La resposta d'Europa no ha estat favorable i, per tant, continuem treballant d'una manera tensionada, però treballem per poder assolir els objectius que teníem previstos i els calendaris. Hem tingut una relació de comunicació compartida en tot moment amb les alcaldesses de la comarca i així ho hem fet també extensiu a les xarxes socials i en tot moment que hi havia comunicacions conjuntes i decisions que preníem de manera organitzada. En quant a l'organització institucional, com ha passat amb tots els ajuntaments, vam haver de reorganitzar ràpidament tot el personal de l'Ajuntament, veure quin era el personal més sensible i com podíem reorganitzar de manera que poguessin teletreballar també des del domicili i poder d'aquesta manera alleugerir també l'equip humà de la pressió que hi havia en un primer moment perquè vivíem moltíssima incertesa i no sabíem gaire, diguem-ne, d'aquesta malaltia que ens estava envaint. I per això vam posar en marxa els nous sistemes de treball, vam elaborar un pla de contingència, vam dotar també de material sanitari a tots els treballadors i treballadores i vam estar treballant també en el futur també dels serveis, amb representants del comitè, de seguretat i salut, serveis mèdics, etc., per veure com afrontar tota aquesta situació. La veritat és que, com us deia abans, vull agrair molt la feina dels treballadors i treballadores que ha estat en positiu, que ha sigut realment reconfortant veure també la solidaritat compartida que tenien entre els propis treballadors i treballadores i vull agrair moltíssim el treball de la gerència en aquest sentit a l'hora de poder anar organitzant amb tots els caps de totes les àrees que havien de prendre decisions, com deia, en moments també molt incerts, però que han sigut capaços també de prioritzar. Una de les línies prioritàries en les quals hem estat treballant ha estat la prestació dels serveis i la reinvenció de determinats serveis en l'àmbit de les persones. Per tant, focalitzar sobretot la importància de veure quins eren els col·lectius més vulnerables, com podríem arribar amb ells i elles i com podríem treballar noves línies que en aquest moment eren prioritàries davant d'altres. I així hi ha diferents qüestions i propostes que jo demanaria en aquest cas concret, i així ho hem comentat, que la meva adjunta també a presidència, que és la Mònica Gallardo, i que porta tot aquest àmbit de serveis socials, que ens pogués parlar ella també de com s'ha treballat, diguem-ne, tota aquesta reorganització i priorització. Vosaltres sabeu que nosaltres prestem, com a Consell Comarcal,
els serveis socials, tota la cartera de serveis socials a ajuntaments com Olivella, com Canyelles i Cubelles. I, per tant, en primera instància, el Consell Comarcal havia d'estar com si fos un ajuntament més, com si fos ajuntament dins de Canyelles, dins d'Olivella i dins de Cubelles, prenent aquestes decisions en aquesta situació també excepcional. Per tant, voldria passar-li la paraula a ella també, que pogués afegir tota aquesta part de serveis a les persones i després d'això jo donaria per conclosa l'explicació que heu vist que ha estat molt somera però que vosaltres teniu el document i per tant podeu mirar-lo amb més profunditat i després quan hagi acabat us donaria també la paraula als i les portaveus. Per tant, Mònica, jo no et veig en pantalla, però deus estar per aquí, oi que sí? Hi soc. Ja està, ja et tinc localitzada també. Doncs, sisplau, si volguessis explicar una mica tot l'àmbit de serveis a les persones. Doncs sí, gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom i afegir-nos, evidentment, també al condol a totes les persones que han perdut la vida durant aquesta crisi, el condol a totes les famílies i els amics i, per suposat, també tot l'escalf per la nostra gerent, per la Mila. Intentaré no allargar-me massa perquè, com ha dit la presidenta, hem procurat compartir amb vosaltres la informació i avançar-vos al detall de totes les xifres que hem anat recollint en aquests gairebé 2 mesos de treball des de l'inici de la crisi de la Covid-19. Crec que és important posar en valor, i així ho entenem des del govern del Consell Comarcal, evidentment, en primer lloc, la feina de tot l'equip humà del Consell Comarcal, però fer-ho també i traslladar-ho, fer-ho extensiu a tots els equips humans de cadascun dels 6 ajuntaments de la comarca en tots els àmbits. Jo us puc parlar més concretament de l'àmbit dels serveis socials, d'atenció a les persones, perquè és en el que he estat més en el dia a dia, i ho podem fer perquè entenem que dintre d'una situació i un context molt complex i negatiu, perquè hi havia molts dies amb notícies que costava que tinguessis un missatge d'esperança, hi ha hagut una cosa molt positiva i és que més enllà que, com ha explicat la presidenta, del contracte programa que gestionem conjuntament amb els ajuntaments d'Olivella, de Canyelles i de Cubelles, durant aquestes setmanes s'ha materialitzat especialment el treball conjunt i la coordinació en tots 6 ajuntaments de la nostra comarca. Al ser una comarca amb pocs municipis, tot i que en dimensió prou gran, en número de població, ha permès que poguéssim agilitzar aquest treball conjunt. Això va començar amb la crisi de les beques menjador, que es va traslladar a una mecànica incerta al principi de les targetes moneder, i a partir d'aquí hem tingut també oportunitat d'anar comentant diversos aspectes en 2 nivells de treball paral·lel. Per una banda, el nivell tècnic, amb tots els equips humans d'ajuntaments i Consell Comarcal, i per altra banda també a nivell polític, amb les regidores, en aquest cas, amb totes les regidores de cadascun dels 6 municipis i també amb les alcaldesses de Cubelles, de Canyelles i d'Olivella. I, per tant, un agraïment també especial per l'esforç de compartir dades perquè nosaltres poguéssim implementar i millorar els serveis i les actuacions que hem pres a posteriori. Ha estat fonamental que compartíssim informació, que compartíssim dades i conèixer quina era la foto, el panorama en cadascun dels municipis. Com us deia, teniu tota la informació. A partir de la pàgina 12 haureu vist que hi ha un punt, el del servei a les persones, on hi ha xifres, algunes de les xifres més destacades del seguiment de tots els serveis que ja prestava el Servei Comarcal del Garraf, perquè pugueu veure una mica quina ha estat la dinàmica de treball de l'equip per fer atenció i per estar al costat de les persones que eren prestatàries de tots i cadascun d'aquests serveis. Per tant, no faré una relació i una lectura de tots ells, però en qualsevol cas sí que m'agradaria expressar-vos quina és la nostra voluntat i la vocació del Consell Comarcal de cara al futur i amb coses que ja són presents i amb les que hem volgut avançar-nos el més possible, perquè crec que ara, tot i que es fa molt difícil, a més de gestionar la urgència i el dia a dia, és molt necessari que, en la mesura del que sigui possible, planifiquem i ens avancem a l'escenari que tindrem d'ara en endavant. En aquest sentit, ens agradaria recordar, i que tot i que ja ho hem fet en els òrgans previs, tant a la informativa com a les juntes de portaveus, que hem posat en marxa i de fet està ja funcionant el programa de vulnerabilitat alimentària per a infants a l'estiu, que aquest Consell Comarcal el tenia previst abans d'aquesta crisi, però que vam decidir augmentar la seva dotació en un 20%
i que això ha suposat que puguem millorar econòmicament les ajudes i la col·laboració econòmica que es fa amb els ajuntaments, amb un mecanisme que hem compartit, com dèiem, amb les regidories i que, evidentment, no podrà solucionar tota la problemàtica que hi haurà en aquest sentit, però sí que vindrà a complementar amb l'autonomia local aquelles mecàniques que cadascun dels municipis decideixi dur a terme per als nens i nenes durant aquest estiu. En aquesta línia, simplement avançar-vos que aquesta és la nostra voluntat, continuar treballant en aquest sentit, de forma consensuada. El que farem és continuar prestant els serveis que ja prestàvem, però també estem analitzant aquells matisos que ens facin d'alguna manera modelar o sobretot millorar i intentar aconseguir més recursos, trucant a portes, evidentment, d'administracions superiors, perquè sabem que aquesta serà una àrea especialment latent pel que fa a l'augment d'expedients. Tots els ajuntaments ja ho sabeu, que teniu un número superior d'expedients cada dia que passa en l'àmbit del servei a les persones, i el missatge en aquest sentit que volem donar des del Consell Comarcal és que tant des d'aquells municipis, com dèiem, amb Canyelles, Cubelles i Olivella, on tenim el contracte programa, però també en el cas de Sant Pere de Ribes, de Sitges i de la nostra capital, de Vilanova i la Geltrú, el que farem és treballar conjuntament perquè quan correspongui fer la sol·licitud de nous recursos, ser capaços de fer-ho de la forma unida i consensuada amb l'únic objectiu d'agilitzar i ser eficients a l'hora de poder volcar ràpidament aquests ajuts materials i econòmics a tota la ciutadania de la nostra comarca. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol informació que necessiteu concretar, doncs sabeu que, com us deia, teniu la informació en aquesta documentació prèvia que s'ha fet arribar i a la vostra disposició per aclarir qualsevol dubte en aquest àmbit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera, també per les explicacions de tot aquest àmbit. I no voldria avançar tampoc, ara ja donaríem per conclosa aquesta explicació, però també voldria fer esment, perquè és el primer ple, és cert, després, encara que ens hem vist en diferents foros, també fer esment i donar el meu suport i en nom també del Consell Comarcal a la nostra alcaldessa, Marta Verdejo, per la pèrdua també d'un regidor del seu govern, Josep Maria Ballarri, que és veritat que fa un temps i ens hem vist en diferents moments i ho hem comentat, però voldria fer-ho també de manera clara en el nostre ple comarcal. I, per tant, Marta, el nostre suport i escalf també en aquesta situació concreta. I ara sí que voldria donar la paraula també als diferents portaveus. I en aquí... Disculpeu tots i totes, m'ha marxat la connexió. Vinga, doncs començaríem, en principi, com diu el ROM, de menor a major. Per tant, seria Som BNG, en principi qui tindria la paraula el portaveu per la seva intervenció. Sisplau. Sí? Sí, perdona, és que no t'havia escoltat. Sí, vale. M'escolta? Sí, la paraula, sisplau. Sí. Res, com ja vam parlar, em sembla que estem parlant de la informació que va donar de la gestió del Covid, veritat? És que hi ha una estona que no t'he escoltat. Comentava que ara, després de la informació que hem donat del pla de contingència i també per adreçar unes paraules també a tota la ciutadania una mica per part de cada portaveu dels diferents grups comarcals, la idea és donar-vos la paraula també a vosaltres perquè pugueu fer la vostra intervenció també. D'acord. Bueno, jo com ja vaig comentar a la comissió de portaveus, primer de tot, donar les gràcies als treballadors i les treballadores del Consell Comarcal que han fet un sobreesforç en aquests moments per portar endavant les tasques que tenien de fer, moltes des de casa, moltes, com ja hem dit, com companyes i treballadores com la Mila, que han perdut a familiars propers. A més de donar el condol, és un moment difícil per tot i totes. Dir que quan passi aquest temps
a nivell polític, suposo, i en aquest sentit, com Consell Comarcal, farem un anàlisi de com ha sortit tot, com podem facilitar les coses perquè aquesta crisi econòmica que estem vivint, encara que també és sanitària, però que en el futur serà més econòmica i que durarà un temps com fer aquestes gestions entre totes per sortir-ne a nivell dels municipis que vivim al Garraf. I res més, a part de donar les gràcies als treballadors i treballadores que sortirem d'aquestes totes juntes plegades. Gràcies, Moltes gràcies. Gràcies, consellera, per les teves paraules també. I ara passaria la paraula a En Comú Guanyem, amb Narcís Pineda. El tinc aquí, sí, et veig, Narcís. Sisplau. Sí, doncs primer de tot, presidenta, agrair aquest moment per expressar o poder expressar com a grup comarcal la nostra opinió davant d'aquesta crisi i totes les mesures que el nostre Consell Comarcal està aplicant en aquesta comarca. Agrair a totes vosaltres, els que esteu avui en aquesta videoconferència, i a tots els treballadors i les treballadores del Consell la feina que s'està fent, que ho sabem de veritat, i començar dient que no voldríem deixar de recordar a totes aquelles persones de la nostra comarca que han perdut la vida en aquest combat i també mostrar el nostre afecte i solidaritat en aquests moments tan tristos i amb un sentiment compartit que des de la nostra coalició d'En Comú Guanyem i en el meu propi volem traslladar a tots i a totes. També expressar, si se'm permet, el desig de recuperació ràpida a totes les persones que estan patint la malaltia i que es troben a casa o hospitalitzades. També el nostre suport i la nostra prompta recuperació. I d'altra banda, dir que realment políticament i no políticament parlant estem vivint una situació realment excepcional. Aquesta pandèmia ha desencadenat aquesta crisi sanitària, social, econòmica i també humanitària i ha requerit ampliar o aplicar totes aquestes mesures que avui se'ns estan fent aquí evidents per part del nostre Consell Comarcal i també per part dels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes. Jo crec que es tracta, o almenys nosaltres, d'una qüestió realment de país, una qüestió on no hi caben iniciatives aïllades, on tots hem d'anar d'una manera concertada i coordinada, agents polítics, econòmics i socials, per intentar sortir d'aquesta crisi. D'altra banda, l'excepcionalitat també d'aquesta crisi es perllongarà en el temps i el seu impacte en la nostra quotidianitat i la nostra convivència i l'economia de moltes famílies ens obligarà a assumir molts esforços, a garantir una cohesió i molts recursos i dignitat per a les persones i, sobretot, totes les energies del món perquè des del Consell i com a consellers que som mai més hem de deixar ningú enrere. Nosaltres, des d'En Comú Guanyem, estem convençudes que ens en sortirem. Volem mirar cap a l'horitzó i entenem que aquesta crisi també com una oportunitat per fer la societat més justa, més humana, més verda, més propera i més cohesionada. Vull agrair a tota la població la conducta exemplar també que està fent servir aquests dies i reiterar, sobretot, els que ens estiguin escoltant, seguiu les recomanacions sanitàries pel bé nostre, pel bé comú i pel bé de tothom. I li reitero, gràcies per haver-nos donat aquests minuts per poder expressar en nom de la nostra coalició el nostre fer i el nostre dia a dia en aquesta qüestió. Presidenta, l'àudio. L'àudio. Moltes gràcies, conseller, per les teves paraules i, per tant, l'escalf també que desprenien. I ara seria el torn de la portaveu de Construïm. Esther, sisplau, consellera. Gràcies, presidenta. Bona tarda, consellers i conselleres. En primer lloc, també, afegir-me a les mostres de condol i d'escalf a totes aquelles persones que han perdut un ésser estimat durant aquesta crisi, especialment els nostres veïns i veïns de la comarca, i a més subratllar-hi en un temps d'un dol tan complex en la distància i en la soledat. I també una felicitació pel comportament, com deia també el Narcís, de tots aquells veïns i veïnes que de forma exemplar, des dels més joves al més gran, estan complint totes les recomanacions sanitàries per tal de sortir-nos
d'aquesta crisi. També felicitar tots els treballadors i treballadores del Consell Comarcal, especialment a serveis socials per tota la tasca tan dura que sovint va més enllà del tema professional, perquè al final són persones tractant amb persones, amb la qual cosa l'implicació tot sovint és major. I respecte a totes les mesures que explica el document que s'han anat prenent i que s'hauran d'anar prenent a mesura que tot plegat avanci, anirem veient, estem aquí per aportar, per ajudar, la mà estesa en tot moment, i el que sí que ens agradaria, ja que tenim el plaer de tenir veu i donar la nostra opinió al nostre grup, el que sí que ens agradaria és parlar una mica de tot el tema, de tot el que vindrà i l'oportunitat que, malgrat aquesta crisi que hem tingut, l'oportunitat de construir de nou una societat més justa, més equilibrada. Aquesta pandèmia ens està ensenyant, com dèiem, que les administracions més properes als ciutadans, les administracions locals i comarcals, són les que estan donant resposta a aquestes necessitats més immediates i en molts cops vostès ho saben més bé que ningú sense el suport de les administracions superiors. Així que és moment de replantejar, com deia, aquestes prioritats i de posar per sobre de tot la vida i les necessitats dels nostres veïns al centre de les nostres necessitats. Cal enfortir les economies locals per sortir-nos d'aquesta crisi i també per afrontar tot el que vindrà, l'envelliment de la població, la mobilitat, el canvi climàtic, l'impacte de les noves tecnologies, que a més s'han posat de manifest que també són generadores de desigualtat, amb tot el tema de la bretxa digital que hem pogut veure en el tema educacional i en altres temes. L'accés d'habitatge, la producció propera d'aliments. Haurem d'enfortir, com deia, totes aquestes economies locals per reforçar teixits econòmics i sostenibles i avançar-nos una mica d'aquesta crisi. També hem vist com aquests mesos i també fer extensió a aquest agraïment a totes les xarxes de voluntariat i d'ajuda mútua que en diferents municipis s'han anat formant i que crec que és vital importància, s'ha posat el seu paper sobre la taula de l'important que han estat per arribar a tots aquells espais i d'ajuda a les administracions locals on a vegades no es podia arribar. Aleshores, jo crec que haurien de buscar aquests mecanismes perquè aquestes xarxes d'ajuda siguin permanents i contínues en la nostra societat i que no només responguin a moments excepcionals perquè realment ens fa més humans, més solidaris i ens cohesiona més com a societats. No tenim la solució a res, haurem d'anar avançant a poc, no hi ha fórmules, però sí que és veritat que també, com apuntaven els meus companys, caldrà avançar conjuntament entre tots i totes, entre actors polítics, socials, econòmics, culturals, perquè aquest camí que ens esdevindrà nou ens faci el menys vulnerables possibles. I ja sé que és una mica el meu tema, que sempre incideixo, però crec que és moment també de posar sobre la taula el paper de les dones, perquè en un percentatge molt alt han estat les encarregades de les cures a primera línia o fins i tot dels serveis domèstics, dels serveis de neteja, dels serveis de dependència. Aquest any, que l'informe anual d'Intermón Oxfam sobre l'economia es deia temps de cura, precisament, queda sobre la taula més que mai aquesta necessitat de dignificar aquest treball de les cures, de preservar-lo i de qualificar-lo, de deixar de mantenir aquest treball vital i invisible, en molts casos de milions de dones que dediquen hores i hores de la seva feina a la tasca de les cures. I que, a més, fomenta una economia que no només és desigualitària a nivell social, sinó també s'està convertint en desigualitària a nivell de gènere. Així que haurem de reinventar aquest sistema d'atenció a cures, legislar-lo per protegir aquesta desigualtat. És responsabilitat també de totes les administracions públiques. I també hem de construir una economia diferent, com deien. Caldrà posar focus amb els nostres joves en aquest aspecte, tot el que s'està duent a terme i tot aquest nou pla de treball que s'apuntava en el pla que vostès han fet sobre el pacte per l'ocupació, que és un punt molt important a tenir en compte per generar aquestes polítiques d'ocupació actives i per oferir als nostres joves la formació i l'ocupació necessària per desenvolupar el seu talent i les seves capacitats. Crisis habitacionals, que estarem aquí per ajudar en tot el que puguem, per com garantim aquest dret a la vivenda. També un reclam per la cultura, que en temps de crisi sempre queda tocada, perillosament tocada i perjudicada. No oblidem que el talent artístic i cultural, perquè també és una font d'igualtat, de generar oportunitats i de cohesió social. Al final, i ja acabo, només estem parlant de posar la vida al centre i la importància de tenir la gestió directa dels serveis per no precaritzar ni el tema laboral ni els recursos i que tots tinguem accés a una vida digna. I aquesta és la meva petició al govern, a totes les alcaldesses que formen part d'aquest Consell
comarcal posin aquesta mirada en cada decisió que prenguin, en cada projecte que tirin endavant, en cada contracte que signin, posin les persones al centre de la vida i de les prioritats. No trobarem millor propòsit, i més en una comarca governada per alcaldesses, i que aquesta mirada també sigui femenina, que sigui una marca dels seus governs. Ens tindran al nostre costat. Gràcies per la feina que estan fent. Gràcies, com he dit, especialment a les tècniques dels serveis socials d'aquest Consell Comarcal. Els encoratgem a seguir treballant entre tots i totes. Això ens hauria d'ensenyar a fer una societat, com deia al principi, més justa i més igualitària. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies, Esther, consellera, per les teves paraules també i aquesta mirada també global del que proposaves i comentaves. I ara seria el torn de la portaveu de la CUP, Marta Guinda, que no et veig en aquest moment, però si vols iniciar, ara et veig. Molt bé, Marta, endavant. Bona tarda, intentaré ser més breu perquè som moltes a parlar i em sembla que si no... I a més, per no repetir-me tampoc, perquè hi ha moltes coses que crec que ja s'han dit. Primer de tot, m'afegeixo a l'agraïment a tothom que ho està patint en aquests moments, que està patint no només la part de la crisi sanitària, sinó l'econòmica i social, i que aquesta serà un repte que tindrem totes les administracions, sobretot les més properes, que són les que posem cara i noms a les persones que ho estan patint. I en tot cas, crec que amb això sí que el Consell Comarcal, com a entitat que pot agrupar a la resta també per treballar coordinadament amb la resta de municipis de la comarca, que ens hem d'ajuntar totes les administracions comarcals per ser més imaginatius, optimitzar tots els recursos que tenim al nostre abast, a més de demanar recursos que ens arribin, però a més per treure-li el màxim de suc possible a tot el que ja podem fer amb les eines que disposem en aquests moments. I jo no afegiria res més. Doncs moltíssimes gràcies, consellera, perquè has anat directe, breu però molt directe també als temes. Gràcies. I ara seria el torn de Ciutadans. Erika, sisplau, tindries la paraula, consellera. Endavant. Sí, muchas gracias. Pues nosotros desde el Grupo Comarcal de Ciudadanos, pues simplemente agradecer a todos los trabajadores del Consejo Comarcal por su esfuerzo y por su dedicación, y desde luego están demostrando estar a la altura de las circunstancias. Por otro lado, manifestar nuestro más sentido pésame a todas aquellas familias que han perdido a alguien como consecuencia del COVID, y especialmente a Mila, ¿no?, que forma parte del Consell, y que, bueno, pues nuestras condolencias. Y por último, sí que me gustaría añadir que, como no podía ser de otra manera, señora presidenta, nos tiene aquí a su entera disposición para lo que crea oportuno, para apoyar y intentar, en la medida de lo posible, acordar medidas para paliar las consecuencias del COVID. Creemos que es tiempo de buscar el consenso de todas las formaciones políticas y trabajar de forma aunada para toda la comarca y para todos los ciudadanos. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, Erika, també per aquest oferiment de col·laboració que feu vosaltres també com a grup. I ara seria el torn d'Esquerra Republicana i Adrià, sisplau, el seu portaveu. Bona tarda a tothom. Molt breu també, reiterar el que han dit la resta de companyes, un agraïment especial a tothom que ha estat al peu del canó en circumstàncies tan complicades, especialment tot l'equip tècnic, que estem convençuts que ha fet una feina brutal i que no era gens fàcils, i celebrem també que s'hagi fet aquest treball coordinat amb els municipis, perquè al final són els municipis els que viuen el dia a dia dels ciutadans i els que saben exactament què necessiten, no? I és molt important aquesta coordinació i aquesta coparticipació. I també lligat amb aquest punt de coparticipació, ho volíem comentar al punt de pregs de final del ple, però aprofitant que hem tingut aquesta oportunitat, també potser des dels grups de l'oposició hem trobat a faltar una miqueta, no? Sense voler fer en cap moment la feina de govern, perquè entenem que el govern és qui ha de prendre les decisions i qui ha de liderar el projecte, sí que hem trobat en algun moment potser que se'ns cridés una miqueta a participar-hi, no? I que tot i que es va convocar una junta de portaveus extraordinària, sí que va ser unes setmanes ja després de l'inici de tota aquesta crisi. I en tot cas ens oferim a poder treballar conjuntament en la sortida i en el post-coronavirus. Gràcies, conseller. Adrià, t'agafem la paraula també en el sentit. Ja saps que
aquestes qüestions, vam convocar la Junta de Portaveus perquè primer vam reorganitzar, què t'he d'explicar que no sàpigues tu en el teu propi ajuntament, que segurament també no ha estat fàcil aquells primers moments. Però, efectivament, t'agafem també la paraula. I per part de Junts, no sé si hi ha alguna intervenció, si voleu fer alguna intervenció. Bé, presidenta, en tot cas, reiterar una mica el que havíem comentat a l'inici, el que he comentat a l'inici de la meva intervenció en el cas del grup comarcal de Junts. Som conselleres i consellers amb situacions diverses, en algun cas una consellera que està al govern, tenim també una alcaldessa, consellers que treballem des de l'oposició, i entenem que la dinàmica d'aquests dies del Consell Comarcal, mitjançant també la singularitat d'una institució com aquesta, que està conformada per regidors i regidores i alcaldesses, en aquest cas, de la nostra comarca, crec que evidentment sempre podem avançar en el treball conjunt i en el diàleg, però clar, un té una percepció des de dintre i una des de fora, però en tot cas crec que les passes en positiu que hem fet durant aquestes setmanes, de treballar més enllà d'aquelles competències pròpies vinculades als programes, l'hem de continuar fent i en aquest cas, en referència al que deia l'Adrià, és cert, és a dir, tot allò que a partir d'ara puguem implementar per tirar endavant projectes i consensuar-los, doncs ho farem. Ho hem fet amb els ajuntaments perquè teníem la urgència, però ens assumem, en aquest cas, el sentir que tots, des del nostre paper, des del primer lloc de responsabilitat d'un ajuntament, des d'una regidoria o des de l'oposició, tots hem fet aquesta feina i posar en valor que, com s'ha dit també, en aquest cas, el món municipal, les administracions d'atenció directa al ciutadà són les que especialment estem copsant la realitat que ens ha tocat viure i també tenim, crec, la responsabilitat de continuar, si em permeteu l'expressió, arremangats i expressar la nostra voluntat de continuar treballant amb un missatge d'esperança perquè segur que si ho fem junts i de forma generosa ens sortirem d'aquesta situació. Res més, moltes gràcies. Gràcies, Mònica. I ara, ja per concloure, el grup municipal comarcal socialista demanaria al Juan Luis també si vol adreçar-nos unes paraules. Juan Luis. Sí, moltes gràcies, presidenta. En tot cas, molt breu, perquè al ser l'últim segurament repetiria moltes de les coses que han dit tots els companys i companyes que han parlat abans i, en tot cas, evidentment, sumar-nos a tot el que han dit. Primer de tot, el nostre condol a totes les persones que han perdut algun ésser estimat durant aquests dies. També una abraçada molt forta també a la gerent d'aquest Consell Comarcal i després també, evidentment, tenir un record molt especial a un company nostre que malauradament també ens va deixar i, com ja ha fet referència la presidenta a la seva intervenció, el nostre company i regidor d'Olivella, en Josep Maria Ballarri. Jo, en tot cas, voldria molt ràpidament posar en valor dues qüestions de les que s'han liderat o portat des del Consell Comarcal i que s'ha fet esment. Per una banda, aquest instrument que ens hem dotat, que és el Pacte per l'Ocupació, i que, a més d'aquí es deriven diverses taules. Fa poc es va fer la taula de comerç a nivell comarcal. I, per tant, aquest instrument que ens hem dotat jo crec que és totalment imprescindible. Ho era abans de la pandèmia i crec que ara encara amb més raó. Aquest instrument de concertació públic, privat i conjuntament amb la resta de municipis de la comarca, que per una banda, i després també posaria en valor aquesta tasca que ha fet el Consell Comarcal, conjuntament també amb la resta d'alcaldesses i d'ajuntaments de la nostra comarca, en col·laborar conjuntament, com no podia ser de cap altra manera. Ja ho han dit també altres companys i companyes que m'han precedit. És imprescindible que per sortir d'aquesta situació a curt termini i mig termini, per reconstruir-nos socialment i econòmicament, només ho farem des de la col·laboració entre les diferents administracions, però també només ho farem amb la concertació també entre el públic i el privat. I res més. En tot cas, agrair també tot el treball que han fet els tècnics, les tècniques, els treballadors i treballadores d'aquesta institució en unes condicions molt difícils, però que sense cap mena de dubte han deixat, diguéssim, fet una bona feina i, en tot cas, agrair-los aquest treball, com deia, en aquest context complicat. Moltes gràcies, conseller, per les paraules i també per aquesta idea que poses damunt de la taula de les concertacions, que serà vital
justament per aquesta sortida i, en tot cas, un bon camí de sortida en aquest sentit. T'agraeixo molt també les paraules. Doncs ara, si us sembla bé, ja començaríem per l'ordre del dia el següent punt, que seria, secretari, sisplau. Sí, el punt número 4 és aprovar l'adhesió del Consell Comarcal al decàleg per la recuperació socioeconòmica dels municipis de Catalunya. Aquest és un decàleg. Llegim la part dispositiva, sisplau. Sí, són 2 punts, que és acordar l'adhesió del Consell Comarcal al decàleg que ha elaborat l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i la Federació de Municipis de Catalunya, que es va adjuntar. El segon és notificar-ho amb aquestes entitats. Moltes gràcies, secretari. En teniu tots coneixement d'aquest decàleg, que és un decàleg elaborat per l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya en un clar to municipalista, en la qual ens posa de manifest tota una sèrie de valors, però també de línies de treball a l'hora de poder sortir d'aquesta situació i sortir d'aquesta situació més enfortits com a municipalisme, com aquesta línia de treball que és el primer front de cara als veïns i veïnes i, per tant, als ciutadans que tenim a la nostra comarca i en cadascun dels municipis. Tots i totes teniu aquest decàleg, aquestes 10 propostes que van en aquesta línia i com enfortim també tot aquest món municipal a l'hora de poder tenir eines i instruments que realment vagin al rescat de les persones, perquè ens trobem en aquest moment en el qual la nostra acció de govern des del Consell Comarcal i sumant a tots els ajuntaments, efectivament, ha de ser el de rescat de les persones. Per tant, us proposaríem, diguem-ne, l'aprovació d'aquest decàleg. Presidenta, si de cas, si hi ha alguna paraula, evidentment, per votar, com que no es veu tothom en pantalla, si es pot fer una crida, diguéssim, que cada portaveu de cada grup pugui emetre el vot, perquè si no, no podem veure tothom a la pantalla. Al ser més de 25 persones no es veu a tothom. D'acord, per tant, demanaríem que prenguéssiu la paraula i diguéssiu el vot en veu alta. Hi ha paraules ara respecte a aquest decàleg? Doncs, si no hi ha paraules, passaríem al vot per aquesta adhesió. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Sí. En qualsevol cas, presidenta, com comentava el secretari, entenem que el més pràctic potser, i així ho enteníem quan es va proposar a portaveus, era que anessi cridant als grups un per un i aquest grup manifesti el sentit del seu vot. Doncs d'acord, ho farem d'aquesta manera i així serà més ordenat, conseller, que el secretari anomeni el grup i, per tant, que el grup es manifesti. Ho farem d'aquesta manera més ordenada. Gràcies. Començo per la crida nominal, que seria la senyora Esther Franco, portaveu de Som BNG. A favor. El senyor Narcís Pineda, d'En Comú Guanyem. A favor. La senyora Esther Rodríguez, de Construïm. A favor. La senyora Marta Guinda, de la CUP Amunt. A favor. La senyora Erika Quintero, del grup de Ciutadans. Sí, a favor. El senyor Adrià Guevara, del grup d'Esquerra. A favor. La senyora Mònica Gallardo, del grup de Junts per Catalunya. A favor. I el senyor Juan Luis Ruiz, del grup del PSC. A favor. Per tant, secretari, ho aprovaríem per unanimitat. És així? Correcte. Perfecte. I passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Són tota una sèrie de decrets de donar compte que el que demanaria és poder llegir només l'anunciat, llegiríem tots els donar comptes i, per tant, després, si hi hagués alguna paraula sobre algun d'aquests donar comptes, doncs donaríem la paraula als consellers. Us sembla correcte, secretari? Sí, és el punt 5, que és el donar compte de decrets de presidència i gerència per fer front a la crisi sanitària pel Covid-19 i de la gestió durant la vigència de l'estat d'alarma. Seria el decret 42, que resol suspendre temporalment una convocatòria d'un procés selectiu amb caràcter temporal d'un tècnic mig de gestió del projecte d'eficiència energètica. El següent és el decret 43, que aprova les mesures organitzatives extraordinàries del Consell Comarcal davant la crisi sanitària del Covid-19. Els decrets 38 i 46, que resolen l'ampliació del termini de presentació d'ofertes de les obres de reforma i ampliació de la masia de Can Milà de Sitges per convertir-la en centre de visitants
i Oficina Municipal de Turisme, el decret de gerència 6/2020 de suspensió de la contractació d'un conserge, el decret 55 relatiu a mesures extraordinàries en matèria de contractació pública del Consell Comarcal i el decret 58, que és l'ampliació i modificació de les mesures extraordinàries també de contractació. El decret 59, que resol la suspensió temporal dels contractes de servei de monitoratge de transport escolar amb l'empresa Fundació Pere Tarrés, el decret 62, que acorda ampliar el termini de sol·licituds també de les obres a Can Milà, el decret 64, que declaren serveis públics essencials en aplicació del Reial Decret 10/2020, el decret 65, que acorda la suspensió temporal del contracte de servei menjador escolar de l'Escola Aragai de Vilanova i la Geltrú, el decret 69, que acorda la suspensió temporal del servei de transport escolar, lot 1 i lot 2 amb l'empresa Teresa José Plana, empresa Plana SL, el decret 70, que acorda la suspensió també del servei de transport, el lot 3 amb l'empresa Autocars Otor, el decret 75, que acorda la suspensió temporal del contracte de servei de menjador de l'Escola Margalló de Vilanova i la Geltrú, el decret 76, que resol la suspensió temporal del conveni relatiu al servei de transport adaptat amb la Creu Roja i acorda un règim transitori com a servei essencial que ha estat declarat, i el decret 77, que acorda la suspensió temporal del servei de transport escolar, els lots 4 i 5 amb l'empresa Transport Ciutat Comtal 2 SL. Molt bé, moltes gràcies, secretari. Aquest seria tot l'apartat de decrets de presidència. Hi ha alguna paraula respecte a aquests decrets o alguna petició? Doncs, si no hi ha cap paraula, passaríem al següent àmbit, que és el de serveis generals i organització, en el qual també tenim diferents donacomptes, que serien del punt 6 fins al número 10, i demanaria també la lectura de la part anunciativa. El punt número 6 és donar compte dels estats d'execució del primer trimestre de 2020, que és donar compte d'aquest estat d'execució amb els estats d'execució de despeses, d'ingressos, el moviment i situació de tresoreria, i es fa constar que els estats reflecteixen els registres comptabilitzats fins a la data del final del trimestre de referència. Si no, continuo, si no hi ha res més. Sí, sisplau. El punt número 7 és donar compte de l'informe de morositat del primer trimestre 2020, que el que fa és donar compte dels indicadors que resulten de la regulació de la llei de la modificació de la llei 3/2004, que estableixen mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials, i es dona per reproduïda la taula amb aquests indicadors. El punt número 8 és donar compte dels expedients de modificació de pressupost 1, 2, 3 i 4, i l'acord també és únic, que és donar per assabentat al ple els decrets de presidència relatius a aquests expedients de l'1 al 4 de modificacions de pressupost per un import total de 1.392.925,90 euros. El següent és donar compte de la liquidació del pressupost del Consell Comarcal, que també és un acord únic, que es dona compte d'aquesta liquidació i resulten les següents dades dels fons líquids, dels deutors, de creditors, d'ingressos pendents d'aplicació, del romanent de tresoreria, saldos de dubtes cobrament, l'accés de finançament i els romanents de tresoreria per despeses generals amb els imports que es troben a la documentació. I el punt número 10 és donar compte de l'aprovació de la sol·licitud del crèdit de tresoreria a curt termini per import de 500.000 euros a la Diputació de Barcelona en el marc de la línia de crèdits operacions de tresoreria per Consells Comarcals 2020, que l'acord és aquest, és donar compte d'aquesta sol·licitud. Moltes gràcies, secretari. No sé si hi ha alguna paraula d'alguns d'aquests decrets. Si hi hagués, sisplau, tenim un xat també que podem obrir i demanar la paraula. Si no hi ha cap paraula, doncs passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas seria de l'àmbit de cultura, patrimoni, ocupació i esports. Serveis a les persones, primer. Perdó, els serveis a les persones seria l'apartat, sí. Sisplau, secretari. Sí, aquest és ratificar l'acord de modificació del contracte de servei de menjador escolar, lot 2, de l'Escola El Margalló de Vilanova i la Geltrú. Es tracta de rectificar l'acord de la Junta de Govern relatiu a aquesta modificació
per ampliar el servei de monitoratge a l'alumnat amb necessitats educatives especials. Gràcies, secretari. Demanaria a la consellera Gisela, sisplau. Hola, bona tarda. Bé, es tractaria, com ja vam comentar a la comissió informativa, de ratificar un acord de Junta de Govern perquè el dia 29 de febrer la Conselleria ens trasllada una resolució del dia 25 de febrer en què ens comunica que han acceptat l'increment en 2 monitors pels alumnes de necessitats educatives especials al menjador a l'Escola Margalló. Malauradament, aquesta bona notícia ens ha durat poc l'alegria perquè, evidentment, serà fins al dia 12 de març únicament que hauran pogut gaudir d'aquest increment dels monitors, però en tot cas és per ratificar aquest acord de Junta. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Hi ha alguna paraula respecte a aquest punt de l'ordre del dia? Veig que en el xat no. Doncs passaríem la proposta a votació. Sisplau, secretari. Sí, faríem la crida. Començaríem per la senyora Esther Franco. El micròfon, sisplau. Esther Franco, consellera. Perdona, que no se m'havia sentit. A favor. El senyor Narcís Pineda. A favor. La senyora Esther Rodríguez. A favor. La senyora Marta Guinda. A favor. La senyora Erika Quintero. A favor. El senyor Adrià Guevara. A favor. La senyora Mònica Gallardo. A favor. El senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Per tant, s'aprovaria també per unanimitat. Moltíssimes gràcies i passem al següent punt de l'ordre del dia. Sisplau, secretari. L'aprovació de la modificació de la pròrroga del conveni marc de col·laboració entre el Consell i l'Oficina de la Creu Roja en relació al servei de transport adaptat i assistit per persones amb mobilitat reduïda per l'any 2020, que es tracta, l'acord és exactament el següent i el segon punt és autoritzar la presidenta per la signatura i el tercer és traslladar els acords als interessats. Sisplau, consellera Gisela, sisplau. Sí, són unes petites modificacions fetes en el conveni aprovat al mes de desembre que vam comentar a la comissió fetes a petició dels serveis jurídics de la Creu Roja i que no tenen major importància, que són petites modificacions. Moltes gràcies. Hi ha alguna paraula? Veig que en el xat tampoc ningú ha demanat la paraula. Per tant, doncs passem la proposta a votació. Sisplau, secretari. Sí. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. I el senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Moltíssimes gràcies. També s'aprovaria per unanimitat. El següent punt, correcte, s'aprova per unanimitat. El següent punt és aprovar la proposta del Departament d'Educació de la Generalitat en relació al finançament dels serveis de transport i menjador escolar prestats pel Consell Comarcal corresponents al curs 2019-2020 i els acords són aprovar el finançament dels serveis de transport i menjador amb la taula resum que s'adjunta amb un import total de 1.977.817,64 euros. Segon, considerar d'acord amb les resolucions del Departament d'Educació del 3 d'abril que el finançament serà motiu de regularització d'acord amb les situacions provocades per l'estat d'alarma. El tercer és facultar la presidenta per la signatura del mateix i el quart és traslladar els acords al Departament d'Educació. Moltes gràcies, secretari. Per part de la ponent, Gisela, sisplau. Doncs és això mateix, aprovar la proposta de finançament que fa el Departament d'Educació en quant als serveis que es presten des del Consell Comarcal, transport escolar i menjador. I haurem de mirar com quedarà perquè, evidentment, hi haurà dos clars períodes molt diferenciats fins al 12 de març i a partir del 12 de març fins al 22 de juny. És això, ratificar això. Moltes gràcies. Hi ha alguna paraula sobre aquest punt?
Doncs passem la proposta a votació. Secretari. Sí. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. Senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Per tant, s'aprovaria per unanimitat. Moltíssimes gràcies i ara passaríem al següent punt de l'ordre del dia, el punt 14, sisplau, secretari. Sí, és aprovar l'annex al conveni de col·laboració interadministrativa entre el Consell Comarcal del Garraf i l'Ajuntament de Cubelles per la prestació dels serveis socials d'atenció primària i altres programes de serveis socials que s'adjunten. El segon és disposar la publicació de l'annex al conveni al registre de convenis de col·laboració i cooperació. El tercer és aprovar la fitxa resum per la publicació de les dades que es dona per reproduïda. El quart és autoritzar la presidenta la signatura del present annex al conveni. El sisè i el cinquè, és traslladar aquests acords a les parts interessades. Moltes gràcies, secretari. Consellera Mònica, sisplau. Bé, doncs simplement el que fem és aprovar actualització amb l'annex dels serveis que consten dintre de tots els programes, totes les fitxes de la col·laboració que forma part del contracte programa entre el Consell Comarcal i, en aquest cas, l'Ajuntament de Cubelles. És un tràmit de l'ampliació d'aquests convenis. Moltes gràcies, consellera. Hi ha alguna paraula respecte a aquesta proposta? Doncs passaríem la proposta a votació. Secretari, sisplau. Sí. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. I senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Doncs s'aprovaria per unanimitat també. Moltes gràcies. I ara passaríem a l'àmbit de cultura, patrimoni, ocupació i esports. I en el punt 15, sisplau, secretari. Sí, és aprovar inicialment la declaració com a bé cultural d'interès local l'Església Parroquial de Santa Magdalena del municipi de Canyelles. El segon és sotmetre l'expedient d'informació pública pel termini de 20 dies mitjançant anunci al butlletí oficial i al tauler d'anuncis electrònic del Consell Comarcal perquè es pugui examinar i, si escau, formular al·legacions i suggeriments. En el supòsit que no se'n presenti cap, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu sense necessitat de cap acord exprés. I el tercer és traslladar aquests acords a l'Ajuntament de Canyelles i al Departament de Cultura de la Generalitat als efectes de la seva inscripció al Catàleg de Patrimoni Cultural Català. Moltes gràcies, secretari. Per part de la consellera Teresa Llorenç, sisplau. Gràcies, presidenta. En tot cas, a la nostra comarca tenim la sort, la immensa sort de tenir un patrimoni cultural ric, riquíssim, i per tant el que avui posem un element més que formarà part del patrimoni a tenir en compte, visualitzar en la nostra comarca, la comarca del Garraf, un patrimoni que enriqueix les propostes culturals que oferim des de la nostra comarca i també enriqueix la possibilitat de posar més encara en valor no només la cultura, sinó també el turisme cultural que es pot produir a la comarca del Garraf. Avui el que portem és aquesta aprovació inicial de l'Església Parroquial de Santa Magdalena de Canyelles com a bé cultural d'interès local i, per tant, ho sotmetem a la vostra votació i esperem el vostre vot favorable. Moltes gràcies, consellera. Hi ha alguna paraula respecte a aquesta proposta? Doncs, si no hi ha paraules, passaríem a votació. Secretari, sisplau. Sí. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. I senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Doncs moltes gràcies. S'aprovaria per unanimitat i passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que seria el 16è. Sisplau, secretari. Sí, és un acord únic que és donar compte de l'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Garraf
i la Federació Empresarial del Gran Penedès, que és aquest acord. Moltíssimes gràcies. Passaria la paraula al conseller, sisplau. Gràcies, presidenta. Bona tarda. Bé, és una signatura d'un conveni a la Federació Empresarial del Gran Penedès. Bàsicament són 3 punts que són, en aquesta situació que estem ara, són cabdals, que el suport a l'emprenedoria. També hi ha un punt que es refereix a les borses de pràctiques i formació i sobretot el que és més important també és el foment de les vocacions científiques i tecnològiques en clau de gènere amb diverses actuacions que es pensen a portar a terme. Moltes gràcies. Gràcies a tu, conseller, també per l'explicació. Que hi ha alguna paraula d'aquest punt? Doncs passaríem la proposta a votació. Secretari, sisplau. És un donar compte, és un donar compte. Ah, perdó. Doncs estàvem amb la línia de votacions i ja pensàvem que havíem de votar. Doncs passaríem al següent punt, que també és un donar compte. Secretari, sisplau. També és un acord únic, que és donar compte al ple del Consell Comarcal de l'aprovació de la proposta de conveni de col·laboració del Consell Esportiu del Garraf i el Consell Comarcal del Garraf per l'any 2020. Bé, passaria la proposta també de l'explicació al conseller Robert, sisplau. Sí, en aquest cas és un conveni amb el Consell Esportiu del Garraf que venim fent durant molts anys i és, que diguéssim, un conveni que hem renovat aquest any també, com era d'esperar. Molt bé, doncs gràcies. I llavors ja començaríem amb l'àmbit també de l'ordenació territorial i l'habitatge, a no ser que hi hagués alguna paraula sobre aquest donar compte i algú volgués alguna explicació al respecte. Veig que no, doncs passaríem al següent punt. Sí, és el punt número 18, que és donar compte de l'aprovació inicial del projecte museogràfic del Centre d'Interpretació Americanos Indians de Sant Pere de Ribes, actuació inclosa a l'eix 6, PEDER 2014-2020. També és un acord únic, que és exactament el mateix. Molt bé, perfecte. No sé si hi ha alguna paraula respecte a aquest donar compte, alguna explicació. Doncs sí? Doncs vinga, Fran, sisplau. Bona tarda, consellers, conselleres. Aquest donar compte és per la tramitació del projecte museogràfic del Centre d'Interpretació dels Indians. Aquesta és una de les accions que està recollida dintre de l'actuació comarcal d'Eix 6, que és un projecte dels 6 municipis de la comarca i que des del principi de la legislatura ens van comprometre a anar traslladant aquests acords i tot l'abans en els projectes FEDERs, ja que són molt importants en el nostre Consell. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. No sé si hi ha alguna paraula per part d'algun grup. Doncs passem al següent punt, sisplau, secretari. Sí, és el número 19, de donar compte de la memòria d'activitats del 2019 del Servei de Medi Natural i Litoral del Garraf, i també és un acord únic, són 2 acords. El primer és donar compte d'aquesta memòria i segon, traslladar els acords als ajuntaments. Passaria la paraula al conseller Jaume també, per si vol fer alguna explicació d'aquest punt. Sí, bona tarda. Com vam dir a la comissió informativa, això el 2019, al febrer 2019, es va dissoldre el Consorci dels Clos Mira el Peix i va passar a ser Medi Natural Litoral, al qual només ja passem els 6 ajuntaments de la comarca a formar part. I bé, la memòria que tenim aquí, més o menys, és molt àmplia, però en resumida, durant 4 números, hem participat més de 500 alumnes de tota la comarca del Garraf, amb més de 15 escoles, i s'ha creat un comitè tècnic que van començar a fer les primeres reunions a Olivella i Canyelles, i aquest any tocava Cubelles, però desgraciadament s'ha tingut que suspendre, que és on tenia que presentar-se aquesta memòria que presentem avui aquí. Com dic, teniu a la documentació una memòria que són 16 fulls. Si teniu qualsevol dubte o aclaració, estarem disposats a el que faci falta. Gràcies. Moltes gràcies, conseller, per l'explicació. Hi ha alguna pregunta o alguna qüestió sobre aquest tema?
No? Doncs és un donar compte i, per tant, passaríem al següent, al punt 20è, sisplau, secretari. Sí, també és donar compte de la memòria d'activitat 2019 de l'Oficina d'Habitatge del Consell Comarcal i el segon punt és traslladar aquesta memòria als ajuntaments. Moltes gràcies. Per part del conseller Xavi Roig, sisplau. Sí, moltes gràcies. És una mica de resum de la memòria que ja hem fet arribar a tots els consellers i conselleres. Parlaré una mica dels números més grossos només, no entraré en detall, però allò dins dels serveis que ofereix l'Oficina Local de l'Habitatge. La tramitació s'han tramitat 0 hores d'habitabilitat 250, tramitació d'ajuts al pagament del lloguer 1.388, que és el gruix més gros, prestacions d'especial urgència 30. Treballem en diferents sentits que ja coneixeu i que vam parlar a la informativa i en programes que alguns són de durada anual i altres que són prestacions d'urgència o temes puntuals. Una mica aquest és el resum. Ja vam parlar a les informatives de tot, estem a la vostra disposició i també aprofitar per aquí, a part de donar les gràcies a tots els treballadors i treballadores del Consell, especialment a les treballadores de l'Oficina d'Habitatge de part meva, perquè són moments complicats i vindran més complicats, per tant, tot el nostre recolzament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller, també per tota l'explicació i el detall. No sé si hi ha alguna paraula per part d'algun conseller o consellera. Doncs passem la proposta a votació, que és un donar compte. Per tant, no la passem a votació. Passaríem al següent punt, sisplau. Secretari. Sí, aquest sí que és una aprovació, que és aprovar una rectificació d'un error aritmètic dels annexos 1 i 2 dels convenis de col·laboració entre el Consell Comarcal i els ajuntaments de Canyelles, Cubelles, Sant Pere de Ribes, Sitges i Vilanova per l'execució del projecte d'eficiència energètica del Garraf del FEDER 2014-2020. El primer punt dels acords és precisament aquest, aprovar aquesta rectificació en els annexes 1 i 2. El segon, autoritzar la presidenta la signatura dels tràmits corresponents i el tercer, traslladar els acords als ajuntaments respectius. Moltes gràcies. Per part del conseller Fran Perona, sisplau. Sí, proposem aquesta rectificació. Va haver una errada aritmètica en el quadre de càlculs de distribució. La veritat és que la rectificació és pràcticament insignificant perquè són desenes d'euros, però és tal l'exigència per part de FEDER i les seves auditories a nivell documental que hem cregut convenient fer aquesta esmena, aquesta rectificació i tenir el document correctament aprovat. Moltes gràcies. Gràcies, conseller, per l'explicació també. No sé si hi ha alguna paraula. No hi ha cap paraula demanada. Per tant, la passaríem a votació. Aquesta proposta sí. Per part del secretari, sisplau. Passo a la lectura nominal. Seria senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. Sí, a favor. Senyor Adrià Guevara. Abstenció. Senyora Mònica Gallardo. A favor. I senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Bé, llavors s'aprovaria amb tots els vots a favor, excepte l'abstenció del grup d'Esquerra. Del grup d'Esquerra Republicana. Sembla que havia demanat la paraula des de l'Ajuntament d'Olivella. Sisplau, Marta, consellera. Hola, bona tarda. Més que res, abans de passar de l'apartat de l'àrea de territori, voldria, que ho vam comentar a la comissió informativa, però voldria deixar una mica constància en el ple que ens preocupa i ens ocupa el tema dels terminis de les subvencions europees de FEDER, perquè tot i que hem tingut les aturades del Covid, hem estat preguntant amb el tècnic responsable i ens ha preocupat com quedarien els terminis dels terminis de complir amb la subvenció, perquè al novembre hauríem de tenir el 20%
l'obra i de realitzada i portàvem una mica ja de retard i des dels fons europeus no donen resposta o més aviat no garanteixen aquesta suspensió de terminis. Més aviat el que plantegen és que revisaran projecte per projecte per veure exactament en quin cas sí que es pot donar un ajornament i en quin no. Per tant, sí que ho vam comentar a la comissió i el company i conseller Fran Perona, que és el que està el responsable de la bona execució d'aquestes subvencions, estan una mica al darrere per veure com podem agilitzar i complir amb els terminis perquè no decaigui cap de les subvencions que s'han demanat en els diferents ajuntaments. Simplement voldria deixar una mica, ja que hem tocat aquests punts del FEDER, aquests dos, el 18 i el 21, matitzar també aquesta situació. Moltes gràcies. Gràcies, consellera. Realment fas bé també de comentar-ho perquè és una de les qüestions que ens està ocupant i preocupant i que demanem als ajuntaments també, en cadascun amb la seva responsabilitat, que acabin complint amb aquests terminis. Perfecte. Doncs ja havíem acabat aquesta proposta i les seves votacions i ara passaríem a l'apartat de mocions. Tenim 3 mocions i la primera presentada pel grup comarcal de Ciutadans. Secretari, podríem passar a la lectura, si li sembla bé també als ponents, de la part resolutiva. Sí, és el punt número 22, moció del grup comarcal de Ciutadans per la recuperació i el disseny d'un pla comarcal de recuperació de la comarca del Garraf, que els acords són els següents. Primer, convocar una taula d'emergència comarcal en presència de tots els grups comarcals que formen aquest ple i l'objectiu de redactar les bases i esborrany del pacte comarcal per a la reconstrucció. Segon, presentar l'esborrany de pacte resultant als agents implicats a la nostra comarca per ser avaluat i, si s'escau, modificat en consens amb integració de gremis d'hostaleria, restauració, serveis turístics, de comerç, residències, entitats culturals, sindicats, etc. 3. Els eixos fonamentals de treball pel desenvolupament del pacte comarcal haurien de ser homenatge i reconeixement, avaluació de mesures utilitzades durant el confinament i preparació de protocols per futures situacions, comissió de treball permanent Covid-19, inclusió a l'ordre del dia de tots els plens comarcals un punt referent al seguiment de la situació provocada per la Covid-19, pla de recuperació sanitària, pla de recuperació social, pla de recuperació econòmica, propostes pressupost 2021, cercar ajudes de finançament promogudes per governs autonòmic, estatal i europeu, desenvolupament i promoció de l'administració electrònica i digitalització real dels nostres municipis i, quart, fer difusió dels mitjans de comunicació comarcals disponibles a aquesta proposta d'acord. Moltes gràcies, secretari, per la lectura. Per part de la ponent i portaveu, Èrica, sisplau. Ho farà el meu company, el senyor Tendero. Molt bé. Doncs Manu Tendero, sisplau, conseller. Gràcies, presidenta. És José Tendero, és el meu nom. Bona tarda, consellers i conselleres. Bé, en primer lloc, per posar-nos una miqueta en situació, i seré molt breu perquè ja s'ha parlat molt de la Covid-19, simplement els números que tenim a hores d'ara, tenim més de 10.000 persones al nostre territori, a Catalunya, que han perdut la vida, més de 216.000 infectats i infectades, i un estat d'alarma que encara no sabem quant de temps es prorrogarà, que tot això donarà unes conseqüències que seran fruit d'una crisi socioeconòmica. Actualment comptem amb uns números de més de 89.000 expedients de regulació temporal d'ocupació i amb més de 650.000 treballadors afectats. El nostre objectiu amb aquesta proposta d'acord és simplement ampliar o donar una eina més i estendre la mà a poder pal·liar i mitigar al màxim tots els efectes sobre famílies, sectors productius i aquells col·lectius més vulnerables de la nostra comarca. Després de comentar a Junta de Portaveus, la meva companya, la consellera Èrica, sí que si el secretari ens ho accepta, ens agradaria modificar el punt 1, ja que sabem perfectament i valorem molt el treball que està fent l'equip de govern d'aquest Consell Comarcal i en lloc de convocar la taula simplement voldríem substituir-lo per utilitzar l'actual Junta de Portaveus, les actuals taules de treball que s'estan duent a terme com a espai de consens per desenvolupar els eixos que proposem i poder redactar o finalitzar aquest pacte amb el major consens. La resta d'acords quedarien igual que els ha llegit el senyor secretari. Moltes gràcies.
Gràcies, Tendero, també, per les teves paraules i també per acceptar, diguem-ne, aquest que vam comentar a la Junta de Portaveus que ja existien aquests i que... Per tant, per part de la resta de grups polítics que voldrien participar en aquesta moció, alguna paraula es demana? No? Doncs en aquest sentit, i ja ho comentaré com a govern, perquè interpel·la bàsicament el govern aquesta moció, doncs havent canviat també aquest primer punt i sabent ja que existeix un document en el qual, com abans dèiem, han participat àmpliament els agents també socials, econòmics, educatius, etc. Aquest document el parlarem i el comentarem també en el si d'aquesta Junta de Portaveus i del recull, diguem-ne, i propostes que fa Ciutadans, moltes d'elles, ja ho vam comentar també, ja estan en marxa i ja s'estan elaborant. I d'altres segurament que les podrem comentar i treballar. Per tant, per la nostra part serà una posició favorable, diguem-ne, a la moció amb aquest encaix que també ens heu proposat i per tant que puguem fer. Ara sí que hi ha paraules? Sí? Ara sí? Vinga, doncs per part de Construïm. Sí, perdoni, presidenta, és que no acabo d'entendre la transacció. És que l'1 i el 2 van junts? La transacció és que canviem el convocar la taula d'emergència per la creació d'un document, que aquest ja està en el número 2 i ja nosaltres hem comentat que ja està elaborat en el si del pacte i, per tant, canviaríem la taula d'emergència per la Junta de Portaveus. Però aquest document que ja està elaborat sí que ha estat en col·laboració de tots els agents socials. Sí, seria el document... El punt 2 queda estrany perquè diu presentar l'esborrany a tots els agents. No, el que faríem és presentar-lo a la Junta de Portaveus. És a dir, que el que queda canviat és l'1 i 2 en el fons, també. Efectivament. És així, José? Hem quedat així, per tant... Sí, així és, presidenta. El segon punt quedaria subsumit en l'1, dient que aquest pacte que tal es donaria en el si de la Junta de Portaveus, aquest document de pacte. Doncs si no hi ha cap paraula més, passaríem la proposta a votació. Sisplau, secretari. Sí. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. En contra. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. Abstenció. Senyora Mònica Gallardo. A favor. Senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Moltes gràcies. Per tant, la moció s'aprovaria amb tots els vots a favor, excepte l'abstenció d'Esquerra Republicana i l'únic vot en contra de la CUP. Sí? Correcte. Perfecte. Doncs moltes gràcies. I ara hi haurien dues mocions que parlen les dues del mateix tema i havíem comentat de llegir la part dispositiva de les dues i passar també al debat de les dues conjuntes, malgrat segurament després la votació serà per separat. Sí, passo a llegir les dues. La moció número 23 dels grups comarcals de la CUP Amunt, Som BNG i Construïm per la derogació de l'Arsal i la Llei d'Estabilitat Pressupostària com a mesura necessària per afrontar la nova crisi social i econòmica. El primer punt és derogar l'article 135 de la Constitució per tal de deixar de prioritzar el pagament de deute per sobre de les necessitats de la població. El segon és, com a conseqüència del punt anterior, derogar la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració per permetre als ajuntaments mobilitzar el romanent de tresoreria per destinar-lo a mesures socials. Actualment el romanent municipal només es pot destinar a inversió o liquidar deute i superar la retallada competencial que va significar aquesta llei. La derogació de l'Arsal també posaria fi a la limitació per convocar noves places per part dels ajuntaments, de manera que es podria augmentar la plantilla dels departaments per fer front a l'emergència. Serveis socials, oficines d'habitatge, promoció econòmica, igualtat, etc. Tercer, derogar la Llei d'Estabilitat Pressupostària, Llei Orgànica 2/2012, per posar fi a la limitació de la despesa dels ajuntaments i permetre que es gasti el superàvit en polítiques socials. Quart, transferir recursos econòmics adients als municipis perquè els ajuntaments tinguem liquiditat suficient
per fer front a les nostres inversions en les polítiques socials i econòmiques que haurem d'assumir per revertir la crisi social i econòmica. I cinquè, traslladar aquests acords al Govern de l'Estat espanyol, al Govern de la Generalitat de Catalunya, a la Mesa del Congrés i del Senat, així com les entitats municipalistes de Catalunya i a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. I la moció següent, el punt número 24, és la moció dels grups comarcals del PSC, Junts per Catalunya i En Comú Guanyem per una transició a la normalitat des del diàleg i la col·laboració institucional. I els punts són, primer, instar el Govern de l'Estat i els grups del Congrés dels Diputats a aprovar una modificació de la Llei Orgànica 2/2012 d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, de manera que l'article 12 d'aquesta llei, per tant la regla de la despesa, no sigui d'aplicació per a les corporacions locals durant l'exercici 2020 i 2021. Segon, instar el Govern de l'Estat a l'eliminació de la taxa de reposició que permetrà una eficaç prestació de serveis públics davant de l'existència de nombroses vacants a les plantilles i l'envelliment de les mateixes. Tercer, instar el Govern de la Generalitat que ajudi els nostres ajuntaments amb l'aprovació d'un pla de liquiditat extraordinari per als ens locals al marge del Fons de Cooperació Local destinat a la recuperació social i econòmica dels municipis atenent a les seves particularitats, nombre de població, col·lectius amb risc d'exclusió, impacte de l'emergència sanitària, destrucció de llocs de treball, tancament de pimes, cooperatives o comerços locals. Quart, instar el Govern de Catalunya a l'aprovació d'un pla de reconstrucció social i econòmica que defineixi les inversions previstes i impulsi actuacions normatives, econòmiques i de tot tipus per protegir els col·lectius vulnerables. En aquesta línia i per donar resposta a les noves necessitats, cal que es replantegin els contractes programa de manera immediata i sostinguda en el temps i impulsar sectors vitals, les petites i mitjanes empreses, economia social autònoms, nova llei de governs i finances locals i una nova generació de plans de millora de barris que refonguin la rehabilitació energètica i la inclusió social. Cinquè, reiterar el nostre compromís de posar-nos a disposició als governs de la Generalitat i de l'Estat amb tota l'exigència i des de la lleialtat institucional, des del diàleg, la cooperació de les actuacions a desenvolupar i els instem a crear els mecanismes de col·laboració permanent amb el món local i comarcal, evitant la confrontació i reforçant els canals de concertació i de comunicació transparents. I sisè, traslladar els presents acords a la presidència del Govern de l'Estat i del Govern de la Generalitat, als grups polítics del Congrés, Senat, Parlament Europeu i Parlament de Catalunya, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i a les entitats municipalistes de Catalunya. Moltes gràcies, secretari. Ara passaria la paraula també als ponents, en primer lloc de la primera moció i després, en segon lloc, de la segona moció. Per tant, de la primera moció, qui prendrà la paraula per la seva argumentació? En un principi prendrem la paraula els tres grups. Sí, anem per ordre, no? I cadascú faci una explicació i ja està. Doncs perfecte. Per tant, per part de la CUP, sisplau. No hem dit de menor a major? O de major a menor? En aquest cas és com està en l'enunciat. Està CUP, Som BNG i Construïm. No dic res, perdó. Si voleu anem de petit. Som BNG seria la primera i després la CUP i Construïm. Vinga, va, fem-ho així. Vale, cap problema. Jo, com som tres les portaveus, seré molt breu. Estem en una nova crisi sense haver sortit de la crisi econòmica anterior que vam viure el 2008. I això va significar un deteriorament de la vida de la ciutadania. Per superar aquesta crisi és necessari enfrontar problemàtiques com l'atur, la pobresa, l'accés a l'habitatge i pensem que per enfrontar aquestes situacions, se m'escolta bé, veritat? Són necessàries que les institucions posin tots els seus recursos per enfortir que tenen a veure els serveis públics i a l'economia. Per què? Perquè si no els drets de la ciutadania no se podran defendre. Per això que es demani la derogació d'aquestes dues lleis és per dues coses, bàsicament, i seré molt breu, és per posar i prioritzar a la ciutadania i per la recuperació de la ciutadania, en aquest cas, el que té a veure amb la institució més propera, que és els ajuntaments. Gràcies, presidenta. Moltes gràcies, consellera. I ara passaria la paraula a la CUP. Perdó, a Construïm.
Sí, exacte. Gràcies, presidenta. Res, també seré breu. Aquestes, entre d'altres, aquestes regles fiscals imposades per la llei Montoro és el topall del deute públic, el topall del dèficit públic, perdoneu, el topall del deute i la regla de despesa, que vol dir que al final, encara que els ajuntaments tinguin superàvit o romanent per mobilitzar, no en poden disposar d'ell perquè ha d'anar o ha de ser utilitzat per pagar el deute. Doncs bé, això ja és injust de per si perquè, de certa manera, coarta les llibertats de les administracions locals i les lliga de mans a l'hora de destinar els seus serveis públics segons les necessitats, però és que encara en situacions de crisi es posa més de manifest aquesta facilitat o aquesta llibertat que haurien de tenir les administracions públiques, que són les primeres que estan al capdavant per servir els nostres veïns i veïnes i que tenen el pols de les necessitats reals dels nostres veïns. Haurien de ser les primeres a poder disposar i administrar aquests diners públics amb totes les regles de transparència necessàries, òbviament, però haurien de poder disposar d'aquests diners, amb la qual cosa demanem la derogació d'aquesta llei, demanem que això pugui fer-se de manera efectiva i pràctica per mobilitzar aquest romanent i per no tenir més limitacions, més en moments de crisi, que és absolutament necessari, i després també perquè afecta indirectament a capítol 1, que és el tema de contractació, que posa més traves gairebé a no externalitzar que municipalitzar els serveis. Per tant, aboguem també per un moment de crisi poder oferir una gestió directa i pública dels serveis per garantir una qualitat, per garantir una bona gestió i per garantir també aquesta proximitat. Així que, de moment, ja no tinc res més a dir, així que dono la meva paraula amb el permís de la presidenta, la meva companya de la CUP, Marta. Sisplau, per part de la CUP, Marta Guinda, consellera. Sí, intervendré jo en representació del grup comarcal de la CUP. Res, senzillament que nosaltres, evidentment, que vam presentar aquesta proposta perquè considerem que ens cal ara més que mai la derogació de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, així com la llei d'estabilitat pressupostària, ja que ha de ser una prioritat per totes les administracions ara mateix. Cal que ens desfem d'aquestes lleis fetes principalment en el seu moment per prioritzar el capital per davant de tota la resta. Una tria que ens ha dut fins on ens ha dut. No va ser una bona idea quan es va implementar, no ens han ajudat en cap moment en el municipalisme ni a la majoria de la població i només ha servit per enriquir més el de sempre i per impedir inversions molt necessàries per pagar un deute il·legítim i ara encara més urgent aquesta derogació. Ara, més que mai, amb la situació del Covid, doncs els municipis tenim la necessitat de recuperar els recursos per poder invertir-los on més fan falta. I el deute no pot ser una prioritat per davant de les necessitats més bàsiques de la població, en el que haurem de destinar molts recursos econòmics per poder fer front a la situació de crisi post-Covid. I, a més, necessitem aquests recursos també per poder municipalitzar serveis, perquè la llei Montoro dificulta la remunicipalització de serveis, com explicava la meva companya Esther Rodríguez, mentre es posa a disposició d'empreses externes, perquè gràcies a aquesta llei és molt més difícil remunicipalitzar un servei que externalitzar-lo. I en això ens hi estem trobant ara mateix tant els que governem com els que han governat i segurament, si no es canvia, els que governarà més endavant. Per tant, per un exemple, per poder municipalitzar certs serveis, per poder cobrir les necessitats de la ciutadania, doncs ens obliga a la rendibilitat econòmica i la recuperació de la inversió, mentre que aquests principis, per exemple, no s'utilitzen en cap cas per la seva privatització. Tot això, en el fons, és com he explicat, no és més que una retallada de drets socials evitant que es puguin donar uns serveis públics de proximitat i de qualitat ara més que mai. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs per part dels ponents d'aquesta moció estaria explicada. I abans de passar a la següent, no sé si hi ha paraules respecte a aquesta moció. Tinc una paraula demanada per part del conseller Narcís Pineda i una altra paraula demanada també per Ciutadans i Òscar. Per tant, Narcís Pineda, en primer terme, sisplau. Sí, gràcies. Jo faré un farcell de les dues mocions. Ja faig la meva explicació i explicaré les dues. A veure, està clar que nosaltres, el nostre grup, serà favorable a les dues mocions. El que passa que nosaltres ens hem sumat també a l'altra i hem fet el refregit de l'altra perquè, tal com estem i tots es coneixeu, potser amb una miqueta d'humor, derogar un article de la Constitució espanyola ara mateix potser seria complicat, i per això l'altre que va en relació al mateix.
Mireu, s'han presentat diferents mocions en molts ajuntaments i nosaltres sempre hi hem estat d'acord. Estem d'acord en la flexibilització de les despeses als ens locals, l'autorització del romanent, l'eliminació dels aspectes més nocius d'aquest arsal. I des d'en Comú també hem liderat moltes vegades temes molt bel·ligerants contra lleis que el Partit Popular ha posat en marxa i que erosionaven la facultat d'incidir dels nostres ens locals. Inclús els hem acusat de vulnerar l'Estatut d'Autonomia, suprimir competències i segrestar l'Hisenda local. Són dues lleis, la d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i la de racionalització i sostenibilització de l'administració local. A hores d'ara, el que hem de fer és intentar sumar esforços perquè els nostres ajuntaments, perquè tots els que estem aquí som consellers, conselleres, però també som regidors, uns al govern i els altres a l'oposició en els nostres municipis diferents, sabem la crisi que tenim, sabem les necessitats que tenim i hem de destinar tots els esforços que tenim municipals a poder-los destinar a la nostra ciutadania per ajudar-los al màxim. Això quan a la moció una miqueta de l'Arsal. I de l'altra, la que hem presentat, també és important aquesta taxa de reposició que permetria que la nostra ciutadania tingués més prestació de serveis públics. I finalment, aquesta aprovació d'aquest pla de liquiditat que demanaríem extraordinari per als ens locals al marge d'aquest fons de cooperació local. Això, des de la bona fe i des de la bona voluntat i empenyent tots a la mateixa direcció, que és el que hem d'intentar aconseguir i entre uns i els altres treure'ls. El vot serà favorable tant per una moció com per l'altra quan nosaltres, pel que fa, en Comú guanyem. Gràcies, presidenta. Gràcies, conseller. Ens havia demanat la paraula també Òscar León i altres consellers que després us donaré també la paraula. Sisplau. Bona tarda, conselleres, consellers, presidenta. Bé, volia fer una explicació del nostre posicionament quant a les mocions. Amb la modificació de l'article 135 van assumir i ens van comprometre amb Europa a complir amb el compromís d'estabilitat pressupostària des de l'aprovació del Tractat de Maastricht, establint regles precises que ens obligaven amb aquest principi i suposava l'atribució a la Unió Europea de les competències de l'Estat en matèria monetària. En tot cas, creiem que cal revisar la regla de despesa. No té sentit que aquelles institucions amb unes xifres elevades de superàvit no puguin millorar els serveis públics si, a més, aquests són particularment ineficients i no tenen recursos. Disculpeu. S'ha picat una trucada. Disculpeu. En la nostra opinió, s'ha de redefinir la regla de despesa per a exercicis futurs a través d'instruments normatius que especifiquin l'aplicació de la regla de despesa. Com ja hem anunciat al Congrés, la nostra formació ha treballat mitjançant les comissions parlamentàries, principalment en la d'Hisenda, en col·laboració amb altres institucions com l'AIREF, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, per buscar una solució al marge i la causística pròpia d'aquest superàvit. I més encara, si aquestes institucions sempre han complert amb la regla. Cert és que no es pot fer un canvi immediat, sinó que comporta els seus tràmits i procediments normatius per poder realitzar les remersions pertinents del superàvit. Assumint el context actual, l'últim Real Decret no deixa molts dubtes sobre el destí del superàvit i el marge de la regla de despesa municipal del 2019 dels ajuntaments. Es pot destinar a despeses socials associades amb el Covid-19 al 20% del romanent del superàvit, un cop complertes les obligacions de la Llei d'Estabilitat Pressupostària, fonamentalment obligacions pendents i pagament del deute. De fet, a més, aquesta iniciativa, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, ha emès un document que va més enllà i advocant per la supressió del límit de la previsió d'estabilitat pressupostària per l'aplicació del 20% del superàvit. És a dir, que no calgui destinar dit superàvit al pagament de deute amb caràcter prioritari, sinó que pugui destinar-se directament a la despesa social associada amb la lluita contra el Covid. Nosaltres estem d'acord amb aquesta flexibilització de la regla de despesa. És més, advoquem perquè els ajuntaments excepcionalment puguin destinar el 100% del seu superàvit de 2019 a la lluita contra el Covid i no només el 20%. El nostre grup polític està d'acord amb el fons d'ambes mocions, concretament de la primera moció i amb el transfons, però potser no amb els medis per aconseguir aquest fi. La línia de funcionament ha d'anar, pensem, per la modificació i la flexibilització de la llei orgànica 2/2012, com diu la segona moció del grup PSC, Junts per Catalunya i En Comú Guanyem,
perquè pensem que les derogacions d'articles de la Constitució, com deia el company abans, no formen part del nostre compromís a la Unió Europea, que formen part del nostre compromís de la Unió Europea, no són adients ara mateix, i optem per aquesta modificació i flexibilització de les lleis i de les normes. En la qual el nostre posicionament serà en contra de la moció inicialment de CUP amb un BNG i Construïm i a favor de la moció de PSC i Junts per Catalunya i En Comú Guanyem. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. I ara també ha demanat la paraula Juan Luis Ruiz, del grup socialista, per poder també intervenir. Sisplau, conseller. Sí, moltes gràcies, presidenta. Està clar que davant de la gestió de la pandèmia i la crisi sanitària que ens ha ocasionat la Covid-19, un cop més són els ens locals, els ajuntaments i els consells comarcals qui estan gestionant des de la primera línia d'atenció bàsica a les famílies i també som els que estem activant ajuts extraordinaris amb caràcter social i econòmic. Tot i això, des del PSC, des del municipalisme que sempre hem defensat, ja fa anys que hem evidenciat les limitacions pressupostàries i també l'eliminació de la nostra autonomia local per lleis com la pròpia ARSAL, com la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Nosaltres, ja sigui des dels propis ajuntaments com també des del ple d'aquest Consell Comarcal, sempre hem reivindicat la necessitat d'abordar canvis i de suprimir algunes de les limitacions d'aquesta i d'altres normatives financeres que limiten la nostra capacitat de gestió i que de manera agreujada es veu en moments com els actuals de gestió d'una crisi sense precedents. A conseqüència de la propagació de la pandèmia provocada per la Covid-19 i la greu situació creada per aquesta, el Govern central, com vostès saben, va declarar l'estat d'alarma el dia 14 de març. Les corporacions locals estem prenent mesures que lluiten contra la propagació de la pandèmia i redueixen en la mesura del possible les conseqüències en la ciutadania. Mesures que els ajuntaments han pres i encara prenen en relació a l'activitat comercial, els impostos i taxes, les empreses que presten serveis i proveïdors, les famílies, les persones sense sostre, les xarxes de voluntariat, el teletreball i l'atenció ciutadana, la mobilitat, les policies locals, etc. I aquest paquet de mesures han incrementat enormement les necessitats de despesa requerida per part dels municipis i, per tant, es fa imprescindible a les corporacions locals facilitar-nos augmentar la capacitat de despesa. És així que es fa evident un cop més que cal la reforma del finançament dels ens locals i també dels propis consells comarcals, adaptant-se a la situació actual i que aquest ha estat una reivindicació d'aquest plenari mitjançant moltes mocions i accions davant de les administracions de la Generalitat i de l'Estat. És per això que hem presentat aquesta moció conjuntament amb Junts per Catalunya i En Comú Guanyem i, per tant, també anunciar que votarem favorablement a la moció presentada per les altres formacions polítiques respecte a aquesta qüestió. Gràcies, conseller. Tenim dues paraules més demanades per Esquerra Republicana, la Conchi, la consellera, que ens ha demanat la paraula, i també per part de Junts. Tenim també demanda per altres consellers i conselleres de fer una aturada a les 8, que ens falten 10 minuts per les 8. Per tant, o som ràpids, diguem-ne, en l'argumentació o la votació, o interromprem a les 8 durant uns minuts i tornarem altra vegada a reemprendre. Per tant, passaria la paraula a Esquerra Republicana. Conchi, sisplau. Presidenta, disculpi un moment. Hi ha un petit problema. El secretari ha perdut momentàniament la connexió. Simplement informar-vos, ara m'estava dient. En tot cas, que n'esteu al cas. El secretari en aquests moments l'ha perdut, però com que coincideix també amb aquesta hora, suposo que podrà tornar a entrar de seguida. D'acord. Doncs faríem la intervenció per part d'Esquerra Republicana. Conchi, consellera, sisplau. Molt bona tarda. Gràcies, senyora presidenta. Ens afegim com a Esquerra Republicana, per un costat, a demanar la derogació de la llei ARSAL, aquesta llei de racionalització i sostenibilitat administrativa de local, bàsicament perquè és una llei que el que fa és treure'ns competències. No deixa invertir, no deixa contractar personal i ens aboca a externalitzar els serveis. Despolititza la política local, en definitiva. Ens vol reduir a una mena de representació simbòlica quan precisament som els ajuntaments locals els que coneixem millor les necessitats dels nostres ciutadans i ciutadanes i som també els que rebem de primera mà les seves peticions i les seves necessitats.
I, per una altra banda, demanem també la flexibilització de la llei d'estabilitat pressupostària, amb la finalitat d'augmentar la capacitat pressupostària de les administracions locals. Els ajuntaments, com a institució més pròxima a la ciutadania, som els agents claus en la gestió i coordinació de les mesures que se'n deriven d'aquesta emergència sanitària produïda pel Covid-19. Des del primer dia hem estat al peu del canó per cobrir les necessitats de la ciutadania i seguir prestant els serveis bàsics. També serem, però, els que patirem de nou aquesta crisi econòmica d'una forma més directa per la manca d'autonomia local, de capacitat de decidir on hem de destinar més recursos a causa dels canvis normatius derivats de la crisi del 2008. Arran d'aquella crisi, l'Estat espanyol va modificar l'article 135 de la Constitució, posant com a prioritat absoluta el pagament del deute per davant de qualsevol altra necessitat. I d'aquesta acció se'n deriva la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera que limita la capacitat d'adaptació dels ajuntaments. D'acord amb l'actual normativa d'estabilitat pressupostària, quan un ajuntament liquida el seu pressupost, en situació de superàvit, es veu obligat a destinar la major part a reduir el nivell d'endeutament, segons estableix l'article 32. Tan sols una petita part queda disponible per executar inversions financerament sostenibles. L'import restant s'acumula en el romanent de tresoreria, sent a la pràctica impossible la seva reinversió, ja que això suposaria l'incompliment de la regla de la despesa. Si bé aquesta regla de la despesa es va crear amb l'objectiu que les administracions generessin estalvi durant les èpoques de creixement, el cert és que hi ha possibilitat, per exemple, incrementar el pressupost dels serveis socials quan la recuperació econòmica encara no havia arribat al conjunt de totes les famílies. És per tots aquests motius que cal una modificació d'aquesta llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera per permetre que els ajuntaments puguem disposar lliurement dels estalvis i també que se'ns permeti generar dèficit en exercicis pressupostaris en què s'hagin donat situacions extraordinàries, com és el cas d'aquesta emergència sanitària. És més necessari que mai reorientar la política d'austeritat recollida en l'actual llei d'estabilitat pressupostària i més encara davant l'anunci de la Comissió Europea d'activar la clàusula de salvaguarda que en la pràctica el que suposa és la congelació de les regles fiscals amb l'objectiu d'incrementar la despesa pública. La mesura recollida en aquest decret 8/2020, que permet destinar a despesa social un 20% del superàvit del 2019, resulta clarament insuficient. I és per això que cal modificar aquesta llei, la 2/2012 d'estabilitat pressupostària, perquè la regla de la despesa no sigui aplicable als ajuntaments en superàvit i puguem utilitzar els nostres recursos sense condicions. Moltes gràcies, consellera, per la teva intervenció i ara passaria la paraula a Junts i en aquest cas a en Robert Monzonis, que ha demanat també la paraula. Sisplau, conseller. Gràcies, presidenta. Des de Junts per Catalunya ens sumem a la síntesi de les argumentacions que s'han fet per part de les companyes i dels companys dels diversos grups i volem comentar la nostra argumentació de la moció que presentem conjuntament i el sentit de vot de les dues mocions. En aquest cas, creiem que els ens locals necessiten certeses i seguretat en els passos per recuperar la normalitat i l'existència de plans i programes per desenvolupar diferents administracions que generen inseguretat. Per això demanem una actuació concertada de totes les administracions en aquesta nova etapa i cal que ajuntaments, consells comarcals, diputacions, governs de la Generalitat i de l'Estat determinin conjuntament les línies estratègiques prioritàries en el procés de desconfinament i en la construcció d'un nou futur. En virtut d'aquestes consideracions, nosaltres presentem l'adopció d'aquests acords i demanem el vot favorable. També anunciem que Junts per Catalunya votarà a favor de les dues mocions. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha alguna paraula més? Doncs si no hi ha cap paraula més, passaríem la proposta a votació. Em sembla que no tinc el secretari per aquí, oi? No, presidenta, encara no hi és. Fem després de la pausa, si li sembla, no sé. Podem esperar-nos, si voleu, fins a les 8:05 i ens tornem a connectar. Tornem altra vegada per veure si el secretari s'ha pogut connectar també. Ara intentaré parlar amb ell i veure si podem solventar-ho. Us sembla que fem una pausa fins a les 8:05 i a les 8:05 ens tornem a trobar. D'acord? Fins ara. Moltes gràcies. Jo crec que ara ja hi som tots i totes. Em sembla, secretari? Sí. Sí. Si no m'equivoco. Doncs... I penso que tothom havia
tingut la paraula per poder argumentar i fer també palès el seu posicionament. I, per tant, podríem passar a votació les mocions. Com bé dèiem, faríem les mocions, la seva votació per separat. Primer la primera moció i després la segona. Per tant, secretari, sisplau, si podem passar a la primera votació. Sí, votaríem la moció número 23 del punt de l'ordre del dia. Passaríem a votació. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Entès a favor. Señora Erika Quintero. Sí, ¿podéis aclararme qué moción estamos votando? ¿La de la CUP y demás o la del PSC? La moció de CUP, Som BNG i Construïm. Punt número 23. Gracias. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. Senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Per tant, mesos els vots, s'aprovaria amb tots els vots a favor, excepte el vot de Ciutadans, que seria en contra. Moltes gràcies i passaríem a la següent moció, secretari. Sí, passaríem també amb la crida. Senyora Esther Franco. A favor. Senyor Narcís Pineda. A favor. Senyora Esther Rodríguez. A favor. Senyora Marta Guinda. A favor. Senyora Erika Quintero. A favor. Senyor Adrià Guevara. A favor. Senyora Mònica Gallardo. A favor. Senyor Juan Luis Ruiz. A favor. Per tant, aquesta moció s'aprovaria per unanimitat de tots els grups polítics comarcals. I en aquest punt hauríem acabat les mocions i hi hauria l'apartat de pregs i preguntes. Per tant, si hi ha algun prec o també alguna pregunta que es vulgui fer per part d'algun grup comarcal, hi ha si no m'equivoco, hi ha paraules demanades per part d'Adrià Guevara. Tenies una pregunta, veritat? Sí, nosaltres volíem preguntar respecte al material sanitari que ens heu comentat també al principi, quan heu explicat les actuacions que s'ha fet amb el Covid, amb quins criteris s'ha distribuït als diferents municipis? Molt bé, gràcies. Mireu, he iniciat el torn de pregs i preguntes i resulta que no m'havia donat en el xat que Junts havia demanat la paraula per explicar el posicionament de les mocions. Per tant, abans de continuar amb les preguntes, voldria donar-li la paraula també, en aquest cas a Junts, perquè pogués també argumentar. És així? Ja ho hem fet, Abigail, sí. D'acord. Per tant, ja estaria, no? Gràcies. Vale, d'acord. Per tant, si ja està, és que pensava que era posterioritat. Doncs continuaríem llavors amb el torn de preguntes. Hi ha alguna pregunta més? Doncs, conseller, li contestarem a la pregunta que ens ha dit i li farem arribar també la resposta. Per tant, si no hi ha més preguntes, acabaríem aquí el ple comarcal. Us vull desitjar a tots i a totes també salut, que us cuideu, que cuideu els vostres entorns. Agrair-vos també la mà estesa i la col·laboració que molts de vosaltres també heu mostrat en aquest temps difícil i, per tant, emplaçar-nos a una convocatòria que tindrem també de Junta de Portaveus per anar continuant tenint aquesta informació i poder fluir també d'aquesta manera a la resta de consellers i conselleres a través de la Junta de Portaveus. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i a reveure. Gràcies, bona nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit.